algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Hola, sóc Alicia Catalán. Estar de nou al costat vostre mitjançant les ones és fantàstic. M'omple d'ànim. Moltes gràcies per ser aquí. El preparar aquests temes i compartir-los és una tasca que omple la meva vida. I si compartint la meva experiència us puc ajudar, em dono per satisfeta. Sé que la majoria dels que heu patit una pèrdua estareu tristos. Espero que amb els consells professionals de la nostra psicòloga, les meves experiències i el gran esforç que no dubto esteu fent per tirar endavant, aviat passarà a convertir-se en una serenitat que, sens dubte, anirà donant pas a un nou i radiant futur. Espero que m'haureu recordat i haureu estat amables cada dia amb vosaltres. És com un pacte que tenim. Jo, per la meva part, intento complir-ho també amb la meva pròpia vida, ja que no us puc aconsellar i jo no fer el que crec que és fonamental per a la nostra vida, la de vidus i vidus. Us vaig prometre que avui parlaríem dels fills grans i la seva manera d'enfrontar la pèrdua d'un dels pares. Haureu sentit el comentari que quan una branca d'un arbre, sigui gran o petita, es trenca, afecta tot l'arbre. En les famílies passa el mateix. Quan la mort es fa present en un membre de la nostra família, l'arbre familiar queda ressentit. Estimat pare o estimada mare, ara a més vidu. Estàs confós i tens pors. És lògic. La sacsejada de la mort és com un gran terratrèmol que ha fet tremolar el més íntim del teu ésser. Un terratrèmol que, a més, segueix tenint sacsejades posteriors amb les seves greus conseqüències, tant en tu com en els teus fills, encara que ja siguin adults. Per això, el nostre interès avui és comentar que al principi de la pèrdua, a part de la família i amics propers, els nostres fills, joves o ja adults, estan pendents del pare o la mare, ja que en aquests moments els pares vidus són el centre de les preocupacions i simpaties. Entre els germans, es diuen entre ells, no podem fer res que pugui trastornar o preocupar més a la mare o al pare. Sempre procurarem el millor per ells, i això fan. Que quan es parlen, encara que ho fan de veritat, amb el cor, i denoten la seva gran preocupació pel que fa a nosaltres ens sembla que ho fan de forma protocolària. Procura menjar, t'he deixat menjar a la nevera. Hem pensat que si et sembla, seria bo que canviessis de casa. Fes un viatget a casa de la teva germana, et recuperaràs abans. No et preocupis per la roba i els armaris, nosaltres ens en fem càrrec. Després de sentir aquestes frases amb tant afecte, sobretot les vídues que són més sensibles pel que fa als fills, hi ha una frase que gairebé és comú i diem totes. Que meravellosos són els meus fills, però han de viure la seva vida. Us heu parat a pensar en tot el que volen dir aquestes paraules? M'he quedat sol, sola, he de ser valenta. No puc abocar la meva pena en aquestes criatures. No em puc emmalaltir. I un munt de coses més. I és a partir d'aquest moment que la por a la solitud es posa sobre el teu cap com un núvol fosc. La por que les relacions amb els nostres fills, que acabem de veure que són ideals, puguin canviar, sobretot si estan casats. Però la mare o el pare observador se n'adonarà que encara que estigui casat el fill i tingui la seva família, o si és adult el seu cercle d'amics, ells també estan espantats com nosaltres, perquè ells tenen dues penes, una per l'ésser que va marxar i una altra per veure'ns a nosaltres febles i abatuts. A les visites i trobades, ningú vol parlar dels seus sentiments i pensaments per dissimular la situació que estem vivint. Tots estem espantats i, d'altra banda, dissimulem també perquè els altres no pensin que som egoistes, pensant només en el nostre dolor. Els pares que hem quedat, tot i el dolor que sentim, per amor als nostres fills, hem de fer el gran esforç de desfer aquestes situacions. Però, com? Dient als nostres fills que comprenem el que ens volen, agraint la seva preocupació per la nostra persona i les nostres circumstàncies i valorant les seves invitacions i els seus consells per fer-nos trobar millor.
Ells han de veure que, tot i el malament que estem, sobretot en el primer període, ens esforcem per ser amables amb nosaltres mateixos i que ens cuidem. D'aquesta manera, traiem pes a la seva responsabilitat cap a nosaltres. Per experiència et dic, accepta les seves invitacions. No demostris que és un gran sacrifici sortir a un restaurant a passar una tarda amb els fills i els seus amics. Aprecia aquestes mostres d'afecte i, sobretot, si la invitació ve o ha estat idea del fill o la filla política. Et vaig a plantejar un supòsit. Et truca el teu fill al mòbil i et diu: «Mama, hem pensat que el dijous vens amb nosaltres. Doncs tant l'Antonieta com jo tenim la tarda lliure. Què et sembla? Veritat, que et ve de gust?» No deixis que el teu pensament voli amb ales negres i comencis a plantejar-te: «Com és que em conviden tots els dijous? A qui dels dos haurà sortit la idea?» Possiblement serà una càrrega per a ells, ja que en aquests temps ells podrien sortir a passejar sols o anar al parc amb els nens. Si accepto, hauré de trucar-los per confirmar cada setmana o em presentaré donant-ho per fet? Estic segura que, escoltant-me, tu mateixa has pensat: «Quina complicació de vida, oi?» M'atreveixo a donar-te un consell. Si et ve de gust, accepta. I si no et sents amb ànim, explica-ho. Però sense complicacions ni segones parts. I d'aquesta manera, la vostra relació creixerà. I als fills els serà també més fàcil comunicar-se amb tu. I el protocol dels primers dies donarà pas a la relació de sempre. Sigues natural en demanar ajuda, sobretot si te l'han ofert. Si, per exemple, se't trenca la rentadora o has saltat un fusible i encara no tens com arreglar-ho, o has d'omplir un document, comprar alguna cosa d'importància, contractar un servei o alguna cosa així, crida els teus fills. No pensis que els molestaràs. Ells ho estan desitjant. D'altra banda, tampoc esperis que deixin la feina si no és una cosa molt urgent o que ho deixin tot i surtin corrent a la teva crida. Nosaltres som els que hem de ser més comprensius amb les circumstàncies i donar per fet que vindran, però amb un marge de temps. Sobre aquest tema en parlarem un altre dia, perquè aprenguem a ser autosuficients, però ha de passar algun temps perquè la nostra ment hagi recobrat l'estabilitat. Benvinguda, Carol, la nostra psicòloga de capçalera. Avui també volem els teus consells. Digue'ns, he d'esperar que els meus fills adults tinguin cura de mi completament? Completament no, és clar que no. Si som persones que ens podem fer les coses soles, no cal que el meu fill em faci les coses. Ara, si el meu fill em vol ajudar en alguna cosa, hem d'acceptar o acordar l'ajuda que ens ofereix, sempre que puguem fer les coses soles. Ara, si tinc alguna cosa, alguna malaltia que no em permeti fer-les, sí que hem de demanar ajuda. Com podem aconseguir comprendre i acceptar l'ajuda dels nostres fills sense fer-nos cap plantejament que faci malbé la bona intenció? En primer lloc, sent raonable i sent conscients dels límits de la persona. Encara que sigui el meu fill, també té dret a fer la seva vida. Per tant, amb respecte, hem de valorar l'ajuda que ens dona i si en algun moment no ho fa, també ho hem de saber entendre i comprendre, ja que si ho fa és per alguna cosa prioritària per a ell. Si és aquí on hem de posar un límit, límit de respecte amb el temps i espai de l'altra persona. Creus que hem d'esperar sempre que ens visitin o telefonin ells? No, a vegades sempre pensem que ha de ser els fills els que han de mostrar interès en trucar i saber de nosaltres. Però amb empatia també ens hem de posar en el seu lloc i pensar que potser ell o ella també necessiten que li truquem i mostrem interès i afecte amb alguna mostra d'interès. Quasi bé sempre esperem coses dels altres, però hem de tenir una mira de proactivitat i iniciativa per als altres i, a més, si som els nostres fills. Moltíssimes gràcies, Carol, per les teves orientacions d'avui. Amic o amiga oient, no permetis que la partida d'un espòs o d'una esposa faci més daltabaix a la teva vida ni a la dels teus fills. Et repeteixo, sigues amable amb tu sempre. Però tria el que et ve de gust fer. Valora, i molt, les atencions dels teus fills i mai facis comparacions amb els fills d'altres famílies pels comentaris que escoltis. I disculpa oblits indesitjats motivats per l'excés de treball. Amb el pas del temps, demostres la teva lluita per ser forta i independent de nou. Segueix sent el seu referent. No convé que aquesta circumstància ens porti a voler fondre'ns en la vida de la família dels nostres fills. Nosaltres hem tingut el nostre temps. Ara ells han de tenir el seu i gaudir-lo. El que es fon, es confon. Recorda aquest joc de paraules.
Com a persones intel·ligents, no ens podem permetre el confondre'ns. I una confusió gran és estar ficat en una llar que és dels teus fills i que, per tant, no et convé envair. Conviu amb ells sense que ni ells ni tu perdeu la vostra llibertat i independència. L'estar amb ells contínuament podria confondre't i de vegades actuar de manera que sense intenció resulti molesta. Esforça't en remandre a casa teva i tenir de nou la teva pròpia vida, tot i que al principi sigui dur. I accepta més que mai el que Jesús, el nostre Salvador i company, sigui el teu hoste permanent. En els Evangelis, Jesús ens diu: «Jo sóc a la porta i truco. Si algú obre, entraré i soparé amb ell, i ell amb mi». Et deixo una altra preciosa promesa de Jesús: «Jo seré amb vosaltres dia rere dia, fins a la fi del món». Podent i volent tenir aquesta gran companyia, només ens queda donar-li gràcies pels nostres fills i pregar per ells, perquè les bondats i benediccions del cel estiguin sobre les seves llars. D'aquesta manera, construirem una cadena. Nosaltres, com a pares, tenim cura dels nostres fills, els nostres fills de nosaltres, i Jesús, en la seva bondat, de tots. Hem d'acabar el programa, però abans de fer-ho et recordo: sigues amable amb tu. Has d'aprendre a estimar-te. Ens n'anem. Us espero de nou el proper dia en El sol tornarà a sortir. Fins aviat, estimats amics. Si has tingut una pèrdua que ha estripat el teu cor, volem acostar-nos a tu perquè compartim les nostres experiències. Et convidem a acostar-nos a Malícia Catalana, a la finestra del futur, per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.